Hola família, continuem aquí a la Tradilliberia amb aquests, no sé si dir-li tutorials o vídeos o recomanacions de llibres a les quals la filosofia és jo us explico el llibre i l'Emma ens fa preguntes com podríeu passar per vosaltres per la parada i dir oi, quin dibuix més xulos, què vol dir això del llibre del galop? Doncs l'Emma ens farà preguntes d'aquestes. Avui parlarem del galop. Aquest nom per què està pensat? Perquè el galop és un punt de dansa tradicional que s'utilitza molt amb molts tipus de danses, amb els balls de cascavells, amb molts altres. Llavors, la gent que va fer aquest llibre ja fa molts i molts anys el va fer amb una idea molt concreta, de donar un material perquè la gent pogués treballar amb infants danses tradicionals de Catalunya. Hi ha fotos, dibuixos... Hi ha sobretot dibuixos, explicant una miqueta la coreografia, trobareu els passos, per exemple aquest, trobareu l'explicació perfectament